Hola! Avui he preparat un vídeo perfecte per a aquestes dates. Jocs per fer una sobretaula divertida. El primer joc és un joc d'habilitat i l'he anomenat el pascaroni. I bàsicament necessitareu un espagueti i 4 macarrons. Posareu els 4 macarrons sobre la taula enfocant a cada participant. Quan digui ja, cada participant amb un espagueti a la boca haurà de pescar cada un dels macarrons. El primer que ho aconsegueixi guanya. Aquí el premi podria ser que el perdedor ha de rentar els plats i el guanyador se'l lliura. El següent joc que us explicaré és un joc d'habilitat, però d'habilitat mental. Okay. I es diu detectiu de categoria. Cada jugador necessitarà 5 papers. Un cop tinguem els nostres 5 papers, haurem d'escriure a cada un d'ells una paraula que tingui relació amb les altres 4. Okay, és molt important que no diguis quina és la relació entre aquestes 5. Aquesta és com la gràcia del joc. Llavors, escriurem paraules com, per exemple, jo puc escriure poma, pera, plàtan, papaya i pastanaga. Un cop ho tinguem, girarem els papers del revés i els contrincants hauran d'anar-lo girant un per un, intentant endevinar quina és la categoria. Per exemple, tu quina creus que és la meva categoria? Ostres, Kai, és facilíssim. Fruites? Doncs no, perquè una poma, una pera, un plàtan i una papaya són fruites. Clar. Però una pastanaga és una verdura. Ostres, és veritat. La categoria eren comestibles que comencin per la lletra P. Comestible. Aquí el premi podria ser que el perdedor li hagi de fer un massatge relaxant al guanyador. El tercer joc és una proposta molt divertida, que m'agrada anomenar-la el Super Buffer Challenge. I necessitarem 5 gots, 6 pilotes de ping-pong i una mica d'aigua. Col·loqueu els 5 gots en fila i ompliu els 4 primers amb aigua fins dalt. L'últim, el que queda més lluny, el deixeu buit. Col·loquem la pilota al primer got i quan l'àrbitre digui ja, hem de començar a bufar la pilota perquè vagi passant de got en got fins que caigui a l'últim. Cada jugador té 3 pilotes i ha d'aconseguir que les 3 arribin fins al final. El primer que ho aconsegueixi, guanya. El premi d'aquest joc pot ser que el perdedor t'hagi d'endreçar la roba de l'armari. Sí! I fins aquí el recull de jocs per fer una sobretaula divertida. Bye, Kai! Oh, que bé, Jan, gràcies. Ah, Jan, m'està fent mal!